Queda molt poc de temps per a que comencen les falles 2017, però avui tenim l'acte d'exaltació de les falleres majors de l'Eliana. Diumenge passat, l'Auditori Municipal va acollir la gala d'exaltació de les falleres majors de l'Eliana. Els representants de la falla Verge del Carme, de la falla del Mercat, de la falla Antic Molí i de la falla Josep Antoni van ser els protagonistes d'aquest esdeveniment que va comptar amb una gran mostra de la nostra cultura, l'actuació dels tornejants d'Algemesí, patrimoni material de la humanitat. Un gest des de l'Eliana a la sol·licitud de les falles cap a la UNESCO. En l'acte organitzat per la Junta Local Fallera van estar presents l'alcalde de l'Eliana, Salva Torrent, la secretària de la Junta, Ana Belén Cristóbal, i el regidor de festes, Quique Martínez Escrivà. D'aquest any, junts i a l'escenari, volíem fer un xicotet i merescut homenatge a unes persones que merescudament la Junta Local vol premiar pel seu andament en el món faller del nostre voludíssim poble. Els premiats amb l'Espardenyador van ser Àngel García Verdú, José Luis Escudero, Teresa Peiró, Vicente Arnal, les netes del qual van arreplegar el seu guardó, i també l'establiment Supermercado Marco. M'agradaria fer un gran record i que donaren tots junts un fort aplaudiment a totes les persones que avui no estan entre nosaltres i contribuïren en fer unes falles millors a l'Eliana. En especial, nomenar a Isabel Barberà, Enrique Aura i Valentín Poveda. Valorem la gran tasca i valor i sentiments dels nostres avantpassats i així seguirem treballant per a tindre una Eliana millor per als nostres descendents. Una de vosaltres té una forma de pensar, té una forma de gaudir i divertir-se, té una forma de somriure i té una forma de plorar. Això sí, espere que siga plorar d'alegria i de felicitat. Totes vosaltres, per sempre, sereu part de la història de l'Eliana. Així que, fallers i falleres, elianers i elianeres, saludem amb gest fort i brau, aplaudim amb tots els honors en esta gran vesprada d'harmonia, pau, amistat, unió i concòrdia a les nostres falleres majors del nostre poble. Que visca el poble, visca les falles i visca l'Eliana. La vesprada va terminar amb els playbacks per part de les 4 comissions falleres.